Les nostres arrels estan a la terra, són els nostres pobles, són a la pagesia. I és que l'agricultura és molt més que un simple ofici. És una manera de viure i d'entendre la vida. Som la pagesia que no plora. La que no acota el cap. La que amb la cara ben alta. I amb molt d'orgull. Diem ben fort que som pagesos. Visca la lluita pagesa. Vota Unió de Pagesos.